Amigues i amics de Compromís, benvingudes, benvinguts de nou a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Una setmana intensíssima. Hem començat assistint al segon Fòrum Europeu de l'Arròs, convidats per l'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA ASAJA. Un fòrum molt important perquè la situació de l'arròs en aquests moments és terrible. Les importacions de Cambodja sense pagar cap impost, cap arancel, degut a aquest acord específic que té la Unió Europea amb Cambodja, estan enfonsant els preus. I l'arròs no és només un cultiu, no és només un aliment, és també una forma de viure i una forma de preservar territoris molt importants, com sabem els valencians, amb el llac de l'Albufera. Per tant, calia una declaració molt forta d'aquest segon Fòrum Europeu de l'Arròs, demanant que immediatament la Unió Europea prenga mesures per evitar aquesta inundació del mercat que està fent enfonsar-se els preus. Què va fer la ministra d'Agricultura, la senyora Tejerino, al respecte d'aquesta qüestió? Doncs el que fa sempre, absolutament res. Els llauradors valencians molt a soles. Una segona qüestió important que s'ha debatut aquesta setmana així a Brussel·les és que finalment la Comissió Europea ha retirat Panamà de la llista dels paradisos fiscals. Per què? Doncs, evidentment, perquè hi ha hagut una pressió molt forta, entre altres, del Partit Popular Espanyol, després de l'escàndol de veure a molts dels seus dins dels anomenats Panama Papers. Una vergonya que no continuem lluitant contra els paradisos fiscals, perquè tots aquests diners que no paguen impostos, que se'n van de la Unió Europea, són diners que no podem invertir en benefici social per als ciutadans europeus. I, finalment, la Comissió d'Afers Constitucionals del Parlament Europeu ha fet ja una proposta per a reglamentar el nou Parlament Europeu, en el sentit d'aprofitar com redistribuir els escons després del Brexit. Ja sabeu que amb l'eixida de Gran Bretanya, els escons que ocupaven els diputats britànics quedaven buits. I què fer? Els eliminem? No els eliminem? Finalment, la Comissió ha recomanat que es reduïsquen alguns d'aquests escons, però no tots. De 751 escons, el Parlament Europeu es reduiria un moment, perquè no me'n recorde exactament, a 705. I això serviria per a aprofitar aquests escons que no es redueixen i redistribuir entre els estats que estan infrarepresentats. Entre ells, l'estat espanyol, que ara té 54 diputats i passaria a tindre 59. Això són bones notícies perquè resultaria més fàcil aconseguir un eurodiputat. Ara seran els estats membres els que hauran d'aprovar aquesta proposta. És molt possible que ho facin perquè els grans partits estan d'acord. Per tant, 2019 tindrem eleccions al Parlament Europeu amb més facilitat per atraure un eurodiputat. L'estat espanyol passa de 54 a 59 i a més coincidiran amb les eleccions locals i autonòmiques. Pensem que és un bon panorama per a les expectatives de Compromís. I una altra qüestió que ha proposat també la Comissió és l'elaboració de llistes transnacionals. És a dir, que 24 eurodiputats se trien en llistes que no són de cap país concret, sinó que són de tota Europa. Fer europeisme, això ha sigut una proposta del nostre grup, dels Verds, Aliança Lliure Europea. El Partit Popular Europeu no vol, és la força majoritària, per tant, no és probable que aquesta idea vagi endavant, però com a mínim, la Comissió del Parlament sí l'ha aprovat. Com vegeu, moviments importants en Europa, en aquest Parlament, dels quals heu d'estar informats, i això és una de les coses que farem des d'ací, des del Compromís, al Parlament Europeu.